L'hotel Catalunya Plaza va ser l'escenari triat un any més per fer la presentació de les diferents lligues nacionals catalanes d'equips ACB, LEP, EVA, Lliga Femenina i Lliga Femenina 2. Un acte al que hi van assistir diferents representants dels clubs participants a les competicions de màxim nivell del bàsquet català, així com d'altres autoritats i periodistes dels principals mitjans de comunicació del nostre país. Sí, sí, és la 31a edició de la Lliga Nacional Catalana. Realment jo he assistit a les 31 i n'he presidit 25. Per tant, doncs, és una carrera ja una mica dilatada i que, per tant, doncs, en fi, cada acte que assisteixo avui dia, un acte profund com aquest, representant a la Federació Catalana, per mi té un cert aire, un cert fons de melangia, perquè realment penses, és l'últim, és l'últim, és l'últim, però per altra banda també hi ha doncs, la part satisfactòria de dir, he pogut estar a tants actes i tants a favor de, doncs, d'un esport que estimo, que l'he viscut tota la vida, i que realment, a través de servir amb ell, servir aquest esport tan entranyable per mi, doncs penso que d'alguna manera també, i la Lliga Catalana n'és una manifestació, és una contribució al nostre propi país. Enguany 29 seran els equips entre masculins i femenins que prendran partida en les 6 competicions que ha posat en marxa la Federació Catalana de Basquetbol, demostrant el prestigi assolit per aquests campionats del nivell tradicionalment emmarcats en el calendari català. Especialment atractiva serà l'edició 31 de la Lliga Nacional Catalana de Basquetbol, en la que participaran els equips ACB i el campió LEP, on el bàsquet d'alt nivell arribarà els propers 18 i 19 de setembre al Palau Blaugrana. Una mica més tard, l'1 i el 2 d'octubre, els millors equips de la Lliga Femenina es veuran les cares al Palau Municipal d'Esports de la Seu d'Urgell. El Cadí, la Seu d'Urgell, l'Olesa i el Girona, juntament amb el campió de la Lliga Femenina 2, seran els responsables de dur l'espectacle fins la capital de la comarca de l'Alt Urgell. Una temporada més, les lligues nacionals catalanes estan en marxa i prometen més emoció que mai.